El govern enterra definitivament l'AMAT de Riudarenes amb un traçat alternatiu de consens que assegura el subministrament elèctric a la zona. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha negociat i consensuat aquesta proposta amb tots els agents implicats, fet que els ha permès plantejar aquesta nova proposta tant als representants dels municipis de la Selva com a la plataforma No a l'AMAT Selva. Un traçat tècnicament viable que converteix els 17 quilòmetres de mat en només 4 al principi, i després es transforma en una línia de 220 que va tota per espais ja entropitzats, és a dir, paral·lela a l'eix, paral·lela al traçat de l'AVE i, per tant, que permet complir tots els requisits tècnics, és a dir, subministrar l'energia a Costa Brava Sud que cal actualment, la que caldrà, per exemple, per a la desalinitzadora de la Tordera, no hi haurà problema d'abastament d'energia, sinó que el que fem és transformar un amat que ens trinxava el territori, deixem-ho dir així, en un projecte que compleix tots els requisits, també socials i ambientals. I, per tant, avui sí que podem dir que és un bon dia per les comarques de Girona, però especialment per la Selva. El que no podia passar és que això costés el doble que abans, m'entens? I, per tant, com que hi ha una estació transformadora nova, com que hi ha uns quilòmetres més de recorregut, hi ha una part a l'aeroport que s'ha de soterrar, per tant, hi ha un cert sobrecost, però que està totalment consensuat amb ells de com es cobrirà. És un pas endavant cap a una lluita d'una plataforma de molts anys, per la qual cosa ser tot el que sigui d'alentar i tirar endavant és bo pel medi ambient i per les poblacions que ens hem trobat amb la problemàtica i tota la gent que està lluitant al darrere. Sí que també ens hagués agradat que no hagués sigut en un moment d'eleccions. Està clar que en un moment d'eleccions a vegades es fa propaganda electoralista i això no agrada a cap dels alcaldes que ens trobem immersos i un acte com aquest no hauria de ser un acte polític, hauria de ser un acte reivindicatiu per una plataforma que fa molts anys que ho ha lluitat. Nosaltres creiem que això donarà resposta al que s'ha estat demanant des d'allò que en diem al territori durant 25 anys, que no són pocs. I no només que donarà resposta amb això, sinó que a més se li farà cas a el que el territori ha demanat. I s'aportarà una solució que servirà per, paraula màgica, derogar l'AMAT. Això ens sembla importantíssim. Només per això ja val la pena. Però no tot s'acaba aquí, oi? És molt convenient que nosaltres, com volem continuar treballant, vetllarem perquè allò que avui ens expliquin i es defineixi es faci realitat. Volem aprofitar els micros per donar molt les gràcies a tota la unitat que hi ha hagut des del territori, tant a nivell de les persones com a nivell de les institucions, que aquesta unitat ha de durar fins a l'últim moment i mai haguéssim pensat que això arribaria a fer possible allò que sempre havíem pensat que seria impossible, que és dir adéu a l'AMAT. La proposta s'haurà d'incloure en la modificació de la planificació energètica vigent i podria entrar en servei l'any 2027. D'aquesta manera, es derogarà el projecte inclòs en la planificació vigent que travessa Santa Coloma de Farners i Riudarenes a través d'espais d'interès natural.